Les carrosses, les comparses i el públic que va seguir el carnaval es concentraven a la zona esportiva de Taradell dissabte al vespre abans de començar la rua que va recórrer els carrers del poble. La crítica al canvi climàtic de la carrossa del Consell de Joventut va obrir una de les desfilades més conegudes dels últims anys. Hi van prendre part una quinzena de carrosses, des de la que commemorava els 25 anys de Ràdio Taradell fins a una altra en què l'emblemàtic personatge Andreu Arré indicava la defensa del territori, passant per l'estètica de gris i dels anys 80, l'oest americà o els pijames d'aquesta colla que ja estava a punt d'anar a dormir. I entre les més espectaculars, la dels Pirates del Carib de Centelles. De comparses, també se n'hi van poder veure per tots els gustos, les clàssiques monges, lluitadors de sumo i sevillanes i toreros. Després de la rua, la festa va continuar fins a altes hores de la matinada a la Carpa Jove. La colla del Triquet, que tancava la comitiva amb la carrossa Que Bèstia i que ja havia guanyat a Centelles, es va imposar al Carnaval de Tona, l'últim dels que s'han fet a la comarca. Els també centellencs Pirates del Carib, amb el seu espectacular vaixell, van acabar en segona posició i el tercer graó del podi va ser per a les disfresses d'època i la calesa de Versalles 2008. La colla més multitudinària, la de l'Escola Badruna de Tona, amb 210 persones, es va emportar el quart premi i l'últim guardó amb dotació econòmica va ser per a la sàtira culinària d'aquesta comparsa Estrella Michelin. Fins a 19 grups, entre els quals hi havia jardiners i flors, artistes de cabaret, cafeteres, sacs de cacau, gallines, vaques i els bufons amb la reina Carnestoltes de Centelles van desfilar en una rua en què van participar més de 800 persones. En aquesta edició es va variar part del recorregut, que va evitar els carrers estrets per facilitar la circulació, sobretot de les carrosses més grosses.